El programa El comerç i les escoles permet que els escolars aprenguin com és la vida d'un botiguer i què s'amaga a la rebotiga dels comerços de proximitat. Un dels comerços que col·labora en el programa és Musitecton, del carrer Sant Pere més alt. Me va semblar un projecte molt interessant que els joves es poguessin apropar i més que veure una feina, veure una manera de viure, a donar-se en compte de que les decisions que prens de cara al futur no sempre han d'estar enfocades a triar una professió o triar una carrera determinada, sinó que pots, a través dels teus talents, de les teves virtuts i del que t'agrada, pots enfocar la teva vida i convertir-ho doncs, en això, en una manera de viure. Sembla que l'educació no pot estar lluny de la societat. O sigui, la música no és aquella cosa que fem a la classe, sinó aquella música que fan els constructors, que fan productors, que surt a les sales, que s'anuncia, que es fan cartells. O sigui, la música és molt ampla i no només el que es pot treballar en una aula. Totes les preguntes que me fan les trobo molt, molt lògiques. Uns s'interessen per coses més de la feina, altres s'interessen per coses per més de la vida. Els instruments, és que jo em pensava que es feien a màquina i que hi ha alguns que no. Bueno, depèn de la persona que el faci, es fa en màquina o no, però no sé, ha estat molt interessant, m'ha agradat molt. Col·laboren amb el programa una quarantena de botigues i les visites sempre inclouen algun taller o alguna altra activitat per als alumnes. En el cas de Musitecton, va ser una audició musical.